així és com va néixer la idea del tema del llibret, perquè un cop assabentats de la temàtica que tindrien els nostres fallers, van veure clar que havien d'aprofitar i escriure en aquesta línia. Teníem una idea i s'havia de polir per fer un bon treball. La temàtica seleccionada era molt extensa. El món dels contes és molt variat. Contes infantils, clàssics, role-playing, llegendes, etc. I així ens va maturar. Llegendes de tot, però nostres coses i llegendes que ens permeten introduir tots els elements que un llibret s'ha d'incloure. Ja estava tot preparat per a començar a treballar. I ens van repartir la feina entre Aina, Jessica i jo. Elles s'han encarregat de la part artística i de la redacció, que a continuació us contaran, i jo de l'estructuració i disseny. El llibret porta per títol Conte contat, conte acabat, fent referència a la popular frase utilitzada per acabar els contes, però en aquest cas amb una connotació misteriosa. És realment tot el que conten veritat? Què conten les llegendes? Quins són els seus valors? Coneixem les nostres llegendes? Enguany buscaven diferenciar-nos de la resta de llibrets tradicionals, on el contingut històric és la principal diferència. Nosaltres volíem marcar una diferència i no quedar-nos tan sols en la part històrica de la ciutat, sinó anar més enllà i incloure la fantasia, l'intriga i el misteri que envolten també el món de les falles. En aquest tema, Denia té molt a dir pel seu bagatge històric. L'esquema del llibret trenca un poc amb el que estem acostumats habitualment. Seguint el fil conductor de la temàtica dels nostres monuments, amb els continguts s'inicia des de la primera pàgina i fins al final van les llegendes i contalles introduint els temes que tot llibret ha de contingut. La confecció d'aquest llibret ha estat molt laboriosa, amb un bon grapat de visites als tallers dels artesans, digitalització de peces, escenes, etc. Donant-li argument a cada escena, per a que agafi el context que un llibre de falla ha de tindre. En resum, la falla. Els monuments com a fil conductor del llibret 2017, on la participació de tots els elements de la nostra festa han estat essencials per tal de donar llum a l'exemple. Abans de donar pas a Aina, que us contarà el contingut del llibre, i a Jessica, que us explicarà el disseny, voldria deixar constància que tot el procés de creació, maquetació, disseny, redacció i fotografia està confeccionat per gent de la pròpia comissió, que suposa donar-li un valor al treball que fem any rere any per continuar creixent com a comissió que aposta pel llibre. Una introducció breu sobre cadascuna d'aquestes parts es conta una llegenda que per algun motiu pot recordar els elements que introdueix. I com volíem cuidar cada detall, hem buscat noms especials per parlar de la comissió. La segona part s'ha dedicat a buscar llegendes de Denia, però la idea original va anar un poc més enllà. Denia és una terra que enamora i demostrat queda per la diversitat cultural que en ella convivim. Estimar la terra i la cultura que forma part de nosaltres sols és possible si tenim unes fortes arrels. I vaig buscar persones que, sense perdre les seues arrels, formen part de la nostra terra compartint llengua i cultura. Per això, volia que ells compartissin amb nosaltres llegendes de les seues terres d'origen. Així, el llibret conclou amb una llegenda suïssa, una alemanya, una llegenda italiana i una holandesa, que quan les llegiu se n'adonareu que guarden més coses en comú amb nosaltres del que ens imaginem. La primera llegenda que apareix al llibret presenta el nostre president, a Javi, i el famós drac del monument que tant ha donat que parlar enguany. No podia ser altra que la famosa llegenda de Sant Jordi, el valent cavaller que va lluitar contra un drac ferotge i va salvar a la princesa d'un tràgic final. Aquesta llegenda era clara pel drac en un primer moment, però llegint un poc més sobre ella ens recorda la lluita que suposa cada any per a un president de falla prendre difícils decisions que afecten a tota una comissió amb l'objectiu d'aconseguir el millor per a tots. La reina Mora és la llegenda que presenta Laura, la nostra fallera major. No va ser fàcil l'elecció, perquè en aquest cas la llegenda no té un final feliç. Però aquesta llegenda ens presenta una dona valenta, lluitadora, que és capaç de tot per amor, en el nostre cas, d'amor per la falla. Els nostres fallers tenen reservada una llegenda d'un dolçainer i un tabaleter, a qui el dimoni va voler enganyar per quedar-se amb la seva ànima. Sota el nom de rondallers, s'ha utilitzat una llegenda que parla de la lleialtat i la importància de no faltar mai a la paraula que es dona quan es fan tractes. Personatges treballadors i que sempre estan de festa són els que presenten els nostres fallers. La llegenda de les falleres, presentades amb el nom de Donzelles, vol mostrar el treball tan important que realitzen any rere any per aconseguir dur endavant tasques que de vegades semblen resultat d'algun encanteri màgic. Per això, les protagonistes d'aquesta llegenda són unes bruixes que de nit se'n van a fer festa i de matí presenten la més absoluta normalitat. La veu dels mariners
és una llegenda que parla de manera molt breu del cementeri del Sant Greus. I volia presentar el nostre not indultat, que és el personatge que per excel·lència viu als cementeris. A continuació trobarem l'explicació de la nostra falla d'enguany. Redactada pel nostre estimat faller, José García de la Reina, ens explica el nostre monument sota el lema Tu compte d'una manera divertida i activada, com ja comença a tenir-nos acostumats. Ja tenim la part dels adults presentada, i ara passem a presentar a la nostra exposició infantil. Trobar com presentar els nostres xiquets, a pesar de que puga semblar que el món dels contes està reservat per a ells, va ser la tasca més difícil. Per més que vaig buscar, no trobava cap conte, rondalla ni llegenda que es presentarà com es mereixen. Fins que vaig recordar una obra de teatre representada un cop al meu centre, La Punta de Roca. Vaig buscar ajuda de l'escola de teatre i a través d'Antònia Díaz vaig aconseguir el millor conte reservat per a la nostra xicalla. Redactat per Imma Campos, la llegenda del Mongó ens conta com una roca del mar que somiava amb emergir a la superfície buscava qui l'ajudara, però ningú li feia cas. Fins que dos xicotets carrans van aconseguir moure tots els animals del mar i així el seu somni es va fer realitat. També van buscar uns noms especials per a ells al llibret. A Martín li hem posat Titellaire, la persona encarregada de l'elaboració de les titelles que tants contes han contat a xiquets de totes les generacions. A més, Martín és un gran contador d'històries, que ho sabem. Per a Neus hem buscat el nom de Tereseta, que és un personatge dolç dels contes infantils. I per a la resta de la comissió, la canyeta d'or, que és el nom d'una de les plantes autòctones del món. De la mà de Sergio Gómez, el nostre artista infantil, trobarem a continuació l'explicació del nostre monument, sota el lema Històries de Titelles. I ja acabant amb aquesta primera part del llibret, trobarem la imatge i l'explicació del pergamí 2017, que l'artista Maria Ángeles Pérez ha elaborat per a nosaltres. I la primera part del llibret s'acaba amb una llegenda sobre l'infern, i fer pactes amb el dimoni per a presentar la nostra carrossa d'enguany, que si voleu entendre millor, ho haureu de llegir. La segona part del llibret, titulada Conta la llegenda, és on trobem una selecció de llegendes de Dénia. En primer lloc, Vicent Martí La Penya ha compartit amb nosaltres l'escrit de la llegenda de la deessa Diana. Una llegenda que ens relata la història d'un temple perdut construït per helens abans de l'arribada dels romans a Dénia, però del qual encara no s'ha pogut demostrar l'existència. A continuació, trobareu una llegenda titulada La patada del rei Jaume, que conta que quan el rei va arribar a les nostres terres va fer una forta puntada de peu sobre una roca de la marioneta cassiana en agraïment a l'èxit aconseguit i la seva empremta va quedar allí marcada per sempre. Una altra llegenda que parla d'un dels racons de Dénia és la del gos dels Zeus, llegenda reservada per a la cala del gosset de les Roques, que ens conta com l'amor d'un gosset per la seva estimada ama el va convertir en un gos immortal. I seguint amb les nostres aigües, Maria del Carme Sellers ens ha escrit la llegenda de l'Esparalló, que dona origen a una expressió que ja està perdent-se a Dénia i ens parla d'un peixet molt espavilat que va aconseguir salvar la vida enganyant a un peixot que volia menjar-se. I ja, per tancar amb les llegendes de Dénia, contem la llegenda dels Desculats de Sàvia, que encara que el nom de Desculats és conegut per tots, la llegenda que explica d'on ve aquest nom segur que alguns no la coneixien. I ja, per tancar amb les llegendes, i per finalitzar la redacció del llibret, i com ja he dit anteriorment, vam voler conèixer llegendes d'altres països que en alguns moments ens poden recordar algunes rondalles populars de molts llocs de les nostres terres. Luce Marisa Marcinelli ha compartit una llegenda suïssa que ens parla d'unes nimfes que viuen sota les aigües. Lidaor ens conta una llegenda alemanya, molt singular i gegant, que es dedicava a convertir ànimes en pedra, i un homenet de cristall que concedia desitjos. Marco Di Trana ens parla d'uns monjos italians que també porten bona sort a les cases. I per últim, Àlex Taxema ha fet un fabulós relat del famós mariner conegut per tots com a l'holandès errant. No vull acabar sense agrair a tots ells la seva aportació al nostre llibret i compartir amb tots vosaltres la il·lusió amb la que hem elaborat aquest llibret, que esperem que a tots enamori. Moltes gràcies. Que ha sigut molt, ja que l'experiència que tenim és curteta i som un equip menudet, però agraïm la il·lusió en la que s'ha tirat tot avant, l'ambient que s'ha respirat i la manera de treballar que hem creat. Gràcies, xics. Com això acabarà amb
forma d'un gran conte de fades. I aquesta era la temàtica general. Era el que hi havia que plasmar i transmetre en tantes fulles de paper. Així que es van ficar mans a l'obra i es començaren a investigar i a buscar referències. No volia fer res molt tradicional, doncs pense que som una falla molt actual que mantenim les tradicions, però a la vegada ens hem acoplat molt bé als nous temps, a les noves tecnologies, i crec que s'ha fet una gran feina en aquest aspecte. I és part de la nostra essència, així que hi havia que continuar per aquesta línia. La intenció era que a primera vista el disseny i estètica del llibre recordara els contes antics i a la vegada fora molt contemporani. En una d'aquelles reunions es parlava d'enllaçar cada apartat, punto i agenda del llibre a les diferents escenes que compondran el nostre monument d'enguany. Valentín i Aina van treballar dur per a donar-li sentit i coherència a aquesta idea. Vam organitzar una visita al taller dels nostres artistes, tallers, i vam fotografiar les peces. Els artistes ens van ajudar, ens van facilitar esbossos, inclús imatges en 3D del modelatge de les figures principals. Ara ja teníem el material per a donar-li forma i dinamisme al llibret, així que va ser el moment de començar a il·lustrar. Per altra part, es van barallar diferents paletes de colors. Esta vegada, en relació a l'anterior llibret, deixarem de costat els colors càlids per a donar-li protagonisme al blau que vestit d'interior amb la combinació del blanc i marró oscur. En el cas de la tipografia, al igual que en l'estil del llibret, ens recorda una lletra tradicional i actual a la vegada. I el resultat de tot això, unit amb el contingut, no podria haver sigut possible si no és per les fotografies que ha realitzat la nostra fallera Alba. Perquè tot producte entra per la vista i una bona imatge, una bona foto és, baix el meu punt de vista, vital per a donar un bon resultat a qualsevol producte, en aquest cas per a donar-li un bon resultat al nostre llibret.